informar que hem arribat amb un xic de retard perquè de Ripoll-Estant no estem avesats a aquestes congestions que teniu a la ciutat i hem quedat atrapats a les rondes. Gràcies a Déu, doncs, el president del Parlament s'ha vingut a esperar-nos aquest quart d'hora que hem arribat amb retard i hem pogut conversar breument perquè tenia un esdeveniment important vinculat a l'Institut d'Estudis Catalans i, evidentment, tampoc l'hem volgut entretenir massa. No sabem com funciona una roda de premsa perquè és la primera que fem. No sé si heu de fer vosaltres preguntes, voleu que us expliquem nosaltres breument de què hem parlat o... No sé, és que no ho hem fet mai, això, Ramon? Suposo que algú aixecarà el dit, no? Tenim un voluntari. Sí, mira, Rubén Novoa, de X Catalunya. Preguntar-vos primerament si sortiu satisfets d'aquesta breu reunió que heu tingut i també preguntar-vos si estaríeu disposats a fer concessions, com a Aliança Catalana, en l'hipotètic cas d'una eventual investidura del senyor Carles Puigdemont. Moltes gràcies. Bé, estem agraïts del tracte afable que hem rebut per part del president del Parlament, molt agraïts i satisfets d'haver pogut conversar amb ell de tu a tu. Ha estat una conversa realment molt agradable i bàsicament se'ns ha demanat a veure si estàvem disposats a investir algun dels dos hipotètics candidats. Nosaltres hem set molt francs i de fet ens mantenim fidels als nostres votants en el sentit que nosaltres vam reafirmar-nos en un projecte clarament independentista que apostés per un model d'estat basat en la seguretat, en el control fronterer i en la preservació de la identitat catalana i que per tant no investiríem de cap de les maneres un govern espanyolista i que sí que érem oberts a conversar amb les opcions catalanes però que mai renunciant a aquest nostre projecte de país. Per tant, som oberts a parlar-ne, però el nostre vot no serà de franc. Va vinculat a una sèrie d'admissions per part de la llista que el vulgui per incloure aquest projecte d'estat que defensem. No sé si hi hauria cap altra qüestió. Sí, podrien detallar quines són aquestes condicions que posen vostès per donar els seus vots a una possible investidura d'algun candidat. Bé, nosaltres evidentment no cerquem un finançament singular, sinó que cerquem la restitució de l'estat català i per tant no donarem suport a cap candidat que no lluiti clarament per restituir el nostre estat de manera imminent. Per tant, el primer condicionant seria l'acceptació d'aquest encaminament cap a la restitució del nostre vell estat i l'absorció de totes les competències que ens haurien de ser pròpies si avui no visquéssim sota jou espanyol. El segon condicionant és, evidentment, treballar per un model d'estat que preservi la nostra identitat, que garanteixi la seguretat als nostres carrers i que, evidentment, controli les nostres fronteres per evitar que entrin delinqüents, reincidents i persones que venen a viure del treball i de l'esforç del contribuent català. No sé si hi hauria cap altra qüestió o donem per finalitzada aquesta breu roda de premsa.